La Beli ens cantarà Els esclops de Déu. Però hem d'agafar... Quan vulguis. Va cantar? Comença tu, cantar i tu me'l passes a mi. I jo faré així i te'l passo a tu. I tu li passes a la Maria que te'l passa a tu. Però jo que tinc de passar? No res, només fer així. Només fer així, mira. Ah, però no tenia què era el que donava? És que estic sentint alguna de cantar. Què és el que passava? Nosaltres, jo estic segura que era una pedra. Una pedra? Sona. Sí, una pedra. Em fa l'efecte, jo he posat aquí una pedra, perquè... A veure, com ho feies? No me'n recordo. Bueno, fes un assaig. Fes una pedra, vinga, perquè puguem... Primer assaig. Sí, val. Doncs comença. Els esclops de Déu van fer caure, van fer caure... No, Maria, no. No. Maria, tu El treu meu. i cap aquí. El meu cap aquí. Ah, això m'ho tens. Jo el treu Ara cap aquí. cap aquí, jo cap aquí, i ara tu cap a mi, i jo cap a tu cap a la Maria cap a tu, així, doncs ja... Bueno, però és la pedra que anava de sí. Clar, però com que nosaltres Bueno, érem... no, això com si fos la pedra, que sí. Val. Vinga, té, com si fos una pedra, Va. Els esclops de Déu van fer caure, els esclops de Déu van fer caure Sant Joan, Sant Pere li va, darrere hi ha el triqui-triqui-tra, els esclops com eren tants i anaven cantant. I el que no cantava, com que no menjava coca. Ja me'n recordo d'això, és veritat. Allà de tots fiaven. Ara això de la coca s'ha vingut. Sí, el que no cantava, li deien, tu un trosset de coca menys, au, nen. Sí, jo te'n recordo si era coca. És que quan s'havia fet ja els pagats i tot, aleshores cadascú treia una taula de casa, els meus pares posaven uns cavallets i un tros de fusta d'aquesta a sobre, i cadascú treia el que tenia, no es podia demanar res amb aquest temps. I aleshores posàvem el tauló a sobre, però per Sant Pere, per poder cantar... Això era Sant Pere. Això era per Sant Joan, però per Sant Pere, per poder cantar Canviava el nom. esclops, es posaven tots els veïns les taules totes juntes. I aleshores anàvem cantant. Però canviàvem el nom per Sant Pere. Sí, ja ho he dit. Sant Pere li va al darrere i amb el triqui-triqui-tra, aquest dia, el tricotarà, deien així. I aleshores, clar, que es quedava l'últim, doncs li deien, tu no tens coca. I en aquell temps que no toquessin un trosset de coca. Ja me diràs com. Però això ja està. Eren jocs que es feien allà al barri. I ho fèiem grans, petits, avis, tots junts allà. I així els nens es distreien i a l'hora d'anar a dormir, la meva mare ja tenia un cubell allà al pati, cubell gran així, te'n recordes d'aquells que eren de seny. I ja tenia allà ella i quan arribàvem tots a dintre d'això, ben rentats i a dormir. I dormíem tota la nit. I el joc de l'olla, ho feien també, el joc de trencar l'olla. Això era del meu pare. Totes aquestes i sense aquestes meses. El meu pare... Aquí jo el de trencar l'olla no l'he posat per no allargar-me massa, però s'hi pot afegir. El trencar l'olla no fa. Sí, majors a l'ull, te tapaven els ulls i te donaven un par i ara a trencar l'olla i tot el que hi havia dins no quan feien amb una paella de fer l'arròs, que es feia amb llenya abans. Recordes que la paella es feia amb llenya? La majoria tenia cuina econòmica i gastaven tacos en vez de carbó. Quan feien l'arròs, en vez de posar carbó hi posaven tacos, uns tacos de llenya així. I aleshores, clar, el cul de la paella s'embrutava. I aleshores el meu pare agafava de balcó a balcó uns cortins
i posava la paella, i posava un cèntim enganxat al cul, i els pobres nens, d'aquell cèntim, Tota la cara negra. tota la cara negra. Oh, i el meu pare feia molts de jocs, no me'n recordo. I l'Estel també ho feia allà amb els nens. O gent que venia... I les carreres de sac, que se ficaven dins del sac, també... Aquest és el més antic. Aquest dels sacs és el més antic. Cuidado, que jo el recordo. Sí. És el més antic. Jo me'n Això recordo de la meva ja fa infància. molts anys I allà les festes que es feia. Molt. Bueno, doncs mira, jo ja estic